Hola, com sabeu, segurament el darrer ple que es va celebrar a l'Ajuntament d'Altafulla es va aprovar amb caràcter inicial l'aprovació del projecte de Via Augusta, que tant debat ha generat al nostre municipi, tanta tensió política ha generat. I des de l'EINA sempre hem dit que aquest projecte a hores d'ara no és prioritari, que abans d'això, de fer aquesta inversió tan important, creiem que hi ha altres coses més importants a fer, com arreglar la Violeta, una nova biblioteca, l'enllaç nord, etc. Però a més d'això, del projecte de Via Augusta li hem trobat certes mancances de com s'ha tramitat aquest projecte. No sabem si és un pla especial, si és un pla director o és un planell. En tot cas, des de l'Ajuntament se'ns va contestar que hi hagi el que hi hagi, està a la brossa. També se'ns va dir que aquest projecte no té cap tipus de relació amb el triatló que s'ha de celebrar a Altafulla amb motiu del Tarragona 2017, que tampoc sabem si es celebrarà. I per tot això, des de l'equip de govern se'ns va contestar que, de fet, no hi ha cap pressa en fer aquest projecte. Llavors, des de l'EINA el que creiem és que si no hi ha cap pressa real per fer aquest projecte i aquest projecte no té cap relació amb el triatló de l'any que ve, dels Jocs al Mediterrani, creiem que s'ha d'aturar l'actual tramitació que se n'està fent perquè és del tot precipitada i s'ha de crear aquesta taula de debat entre partits de govern i oposició, entre veïns i comerciants, per tal de redactar des del consens i no des de la visió com s'està fent ara, un nou pla director, ara sí, de baix a mar, que tots i totes els veïns i veïnes estiguen d'acord.